Gràcies, Salvador! Felicitats! El millor granger de la granja. I tant! Què més mana? Aquesta és la manyaga. Quants anys fa que portes tractor, Salvador? Per 30 anys. Ja hi sou tots, ja podem fer la foto. Tot, vidua. Què vol dir això? Bocata. O bocata? Així petit. Que menja poc. Sempre ha tingut la fama de ser el millor tracturista del món. Com tu t'has estimat la granja i les vaques, com altra gent, doncs jo no he vist gaire ningú. O sigui que ens has ensenyat a estimar la nostra feina. I sempre més. I sempre més. Per part de la Falleda, moltes gràcies per teus serveis i per la